aquest esdeveniment a Brava, Ulls al Mediterrani, un esdeveniment, un acte organitzat per l'IQS Tech Factory, s'han abordat molts temes i m'ha interessat moltíssim, sobretot aquest binomi, aquesta interrelació entre l'impacte social, l'impacte mediambiental i també l'impacte econòmic que tenim en el nostre mar mediterrani, que és el centre vital de tot plegat. Hem conegut experiències absolutament demolidores, com el del Williams, un noi de Ghana que va arribar en pastera a les costes espanyoles. També tota la feina que fa la Montserrat des de la seva ONG, Mar Endins, amb tota la feina impecable de la fotoperiodista Anna Surinyac per documentar tot el tema dels desapareguts i les morts al Mediterrani en ruta migratòria. També hi ha hagut iniciatives molt vinculades i molt centrades en l'aspecte mediambiental. S'han sentit projectes i s'han pogut escoltar ponents vinculats a iniciatives com la Sònia Hurtado, no?, en Poseidònia, quan explicava tota aquesta feina que fan per convertir en proteïna la biomassa i les algues, que són espècies invasores en molts casos al Mediterrani. Ha sigut una experiència molt, molt enriquidora a molts nivells, que permet veure la força d'aquesta emprenedoria, també d'aquesta societat civil, amb el cas d'Open Arms, per exemple, que han explicat molt bé tota aquesta feina que porten fent des de fa molts anys al Mediterrani, i no únicament al Mediterrani, sinó també en vols humanitaris. Per tant, ha sigut un conjunt, una relació de molts impactes positius, no?, a nivell personal, a nivell econòmic, a nivell social, i amb iniciatives que fan moure i que aporten molt benefici a la societat.